part d'aquesta comunitat és molt important perquè en la base jesuïta que té, catòlicament et creix com a persona i també et forma com a professional. Significa adquirir una serie de valores como el esfuerzo, el trabajo constante, además de, bueno, de la gran cantidad de oportunidades laborales que ofrece. Los valores que te intentan transmitir son muy grandes y muy importantes, y aparte de ser científicos, pues nos intentan ir más allá y no solo basarse en la ciencia o la tecnología. Para mí significa tener prestigio, significa tener valores, y sobre todo un alto grado de conocimiento técnico. Suposa formar part d'una comunitat que t'obre oportunitats de cara al futur, que saps que sempre tindràs a gent que et podrà ajudar amb tots els obstacles que et pugui suposar la vida i anar creixent com a persona contínuament. IQS, persona, ciència, empresa.